Volem dedicar aquesta ciutat al nostre benvolgut don José, qui va fer possible que projectes com aquests prengueren forma al nostre col·legi. La seva passió per l'educació i la seva dedicació a crear un espai millor per a tots nosaltres segueixen presents en cada moment. Don José, el teu llegat continuarà inspirant-nos. Que tot estigui ambientat, tots els carrers amb una falla i les places amb llums que fan brillar. Molts castells de llums i color i també molt de soroll, tota la falla il·luminada i la gent molt emocionada. La riuada horrorosa i infernal al nostre estimat director, don José, s'ha emportat. Pilotes des del cel ens llançarà a tots els xiquets i xiquetes al circ del Nadal. Molts vaixells s'han perdut en les entranyes de la mar. Ningú tornarà a veure els seus navegants. Al més profund de la mar es troben les ànimes de qui no va tornar. Perduraran durant tota l'eternitat. Però aquell dia només els crits s'escoltaven. Abans la gent pels carrers caminava, però aquells dies només bancs s'observava. Si no fos per la societat, tot seguiria destrossat, perquè ningú no ens va avisar i a més van tardar dies en manar auxiliars. Aquesta tragèdia és una gran lliçó de no posar en risc a una societat sense protecció. Aquesta tempesta ha causat molts insomnis i també s'ha emportat molts somnis. No paren de cantar Nadales, contents de gaudir les vacances. La millor cosa del Nadal, estar tots junts en família. Aquesta alegria és sense dubte el més important de la vida.
trabajado música, habéis trabajado poesía en Valencia, pero yo creo que hay alguien a quien no le hemos dado un aplauso, que son a vuestros profes de música, a la señora Inma, a don Pablo